Mariola, abans de fer les taules de les converses amb els personatges que tenen molt a veure amb l'Eixample, farem una posada en escena de què és l'Eixample, com es va formar l'Eixample i també per què té eixe nom. Però ara anem a parlar d'història, de què és l'Eixample, que en realitat no és un barri. L'Eixample és un districte, com podem veure així en aquest mapa dels districtes de la ciutat, que és el districte que està al sud-est de Ciutat Vella, mirant un poc cap a Russafa i cap a l'Albufera, si tenim la Ciutat Vella tradicional, i si veiem els barris que componen els diversos districtes de la ciutat, així veiem que el districte de l'Eixample en realitat està format per tres barris. Per una banda, el Pla del Remei, que és el que va des de Colom, del carrer Colom, fins a la Gran Via Marquès del Túria, el barri de Gran Via, que és el que va des de la Gran Via fins a l'avinguda Regne de València, i els dos delimitats pel riu, i finalment un tercer barri, que és el de Russafa. Russafa també és Eixample, però ja li van dedicar una València contada a Russafa i, per tant, avui parlarem només del que es coneix com l'Eixample Noble, que és Pla del Remei i Gran Via. En aquest sentit, en relació amb el que dic de Russafa, veritablement, preparant la història del districte i dels barris que vos comentaré, he trobat una gran diferència del que havíem fet fins ara, perquè fins ara això és un mapa de la ciutat de València en el segle XVII i havíem anat a Benimaclet, a Campanar, a Patraix, a Russafa, al Cabanyal, que no apareix així, però són llocs que ja existien des de fa molts segles. Tenen un origen musulmà, un origen medieval i, per tant, inclús tenien edificis, esglésies, cases senyorials de feia 400 o 500 anys. Així en l'Eixample és totalment diferent. Si veiem un mapa de la València històrica del segle XVII, veiem les muralles tradicionals que es van fer en el segle XIV, en època medieval. Esta és la part, el que seria actualment el carrer Colom, i veiem que així, en el que actualment seria l'Eixample, no hi havia res, no hi havia res edificat, hi havia arbrets que representen l'horta. Això era una zona d'horta durant més de 600 anys, veiem com a molt un parell d'alqueries, i l'únic que veiem en aquesta zona durant 600 anys és una cosa, és això, és el convent del Remei. El convent del Remei, que precisament donarà nom al Pla del Remei. Podem acostar-nos un poquet més, això és el riu, i el convent del Remei estava ahí. El convent del Remei es va instal·lar en 1505, en el segle XVI, i va estar durant més de 3 segles, fins a la dècada de 1830, i per això va donar nom a tot això. Això era el passeig del Remei, tot això era el Pla del Remei, que ha acabat donant nom a un barri sencer. En tot cas, com dic, en la dècada de 1830 es va enderrocar aquest convent. Per què es va enderrocar? Ho podem veure i ho podem exemplificar a través de les famoses vistes d'Alfred Guesdon, el bretó Alfred Guesdon, de mitjan segle XIX. Si veiem una vista de València des de l'aire i veiem una ciutat que està modernitzant-se. Veiem així uns fumerals de fàbriques de vapor, veiem una ciutat en plena ebullició, perquè el segle XIX és el gran moment de canvi i de modernització de la ciutat. Arriba l'enllumenat, arriba l'asfaltat dels carrers amb llambordes també, arriba l'aigua potable, la ciutat està modernitzant-se. En aquest sentit no només es modernitza econòmicament, sinó que també es modernitza políticament i passem d'una societat d'antic règim, on la noblesa i l'església són els privilegiats, els que dominen la societat, a una societat liberal, democràtica, que avança cap a la societat que ja coneixem nosaltres. De fet, en l'altra gran vista de Guesdon, que es coneix, veiem molt clarament què li ha passat amb aquesta modernització política al convent del Remei. El convent del Remei estava així, en aquest triangle que veiem així. Què ha passat a l'altura de 1855? Doncs que s'ha esclaustrat, s'ha arribat la desamortització eclesiàstica, molts dels béns de l'Església han passat a l'Estat, s'han subhastat i alguns d'ells s'han demolit. I així precisament ara hi ha un gran solar
i s'ha fet el passeig del Remei amb tots aquests arbres, que en l'actualitat és l'avinguda Navarro Reverter. Si veieu exactament, va donar al que actualment és el Palau de Justícia i així tindríem el convent de Sant Domènec. A més, en aquest moment, la ciutat de València no només està modernitzant-se, sinó que està creixent demogràficament moltíssim. Hem de pensar que entre 1800 i 1900 la població es duplica, passa de 100.000 habitants a 200.000 habitants. És a dir, per molt que creixen les cases en alt, es necessita espai i, per tant, a mitjan segle XIX es fa aquest primer pla d'eixample de la ciutat. Així tenim la ciutat històrica, les muralles que estan des del segle XIV, i en aquest primer pla d'eixample, que no s'executarà, però que es farà en 1858, el que es proposava era enderrocar aquestes muralles històriques i fer-ne de noves. Això eren muralles noves, hauria estat bé, igual, tindríem ara unes muralles del segle XIX, a uns centenars de metres de les antigues, però, com dic, això no es va posar en materialització. Sí que va deixar, no obstant, dos llegats importants per als plans d'eixample que s'executarien. Què serien, si no es veu bé, però, per una banda, una plaça semicircular enfront del pont de la Mar, que és el que actualment és la plaça d'Amèrica, i d'una altra banda, dos grans carrers. Un que connectava Joan d'Àustria en diagonal amb eixa plaça. Què connecta actualment Joan d'Àustria amb la plaça Amèrica? Carrer Sorní en diagonal. I per una altra banda, un carrer perpendicular, llavors anomenat carrer del Port, perquè anava a connectar amb l'avinguda del Port, que seria el que actualment és Ciril Amorós. Això no es va fer, però sí que posteriorment, de manera autònoma i amb altres plans, es faria. El que es va fer en primer lloc va ser enderrocar les muralles medievals, en un context en què tota Espanya s'estaven enderrocant les muralles, les de Barcelona, les de Sevilla, les de Sant Sebastià, les d'Alacant. Pràcticament les úniques muralles que es van mantenir de ciutats grans van ser Àvila i Vigo, si recorde bé. Així veiem un moment inicial en un gravat de quan comencen a enderrocar-se les muralles en 1865 i un moment del final, hi ha una fotografia del darrer tram de muralla que s'enderroca. Després d'això, en la dècada de 1870, sense cap pla oficial aprovat, comença l'eixample. No només en la part en què estem, en la part sud-est, sinó, com veieu, per totes les zones més enllà de les antigues muralles que ja no estaven. I així, com veieu, continuen aquella idea del primer eixample no executat, que és anar a parar així a una plaça amb el que serà el carrer Sorní i el que serà el carrer Ciril Amorós. En tot cas, com dic, de manera autònoma, ja en la dècada de 1880, fa uns 140 anys, comencen aquests primers edificis. I sobre aquesta base, finalment, es farà un pla d'eixample en la dècada de 1880. El pla d'eixample el que farà serà certificar el que era el carrer Sorní i el que era el Ciril Amorós i, una cosa molt important, plantejar dos grans vies. Dos grans vies, actualment Marquès del Túria i Gran Via Germanies, Ramon y Cajal i Ferran el Catòlic. Dos grans vies, ajardinades, molt amples, i a partir d'aquest pla el que s'intentarà fer serà arribar a aquestes dos grans vies. De fet, ho veiem així en una imatge d'entorn de 1900, en què veiem que aquesta gran via, la Gran Via Marquès del Túria, ja s'està formant i comencen a omplir-se tots els buits d'aquest pla inicial. Com s'estaven omplint tots aquests buits a començaments del segle XX, en la dècada de 1910 es farà un pla d'un segon eixample, que anirà més enllà de la Gran Via Marquès del Túria i que tindrà bàsicament una idea molt important, que serà tindre una avinguda diagonal. En realitat estava plantejada així perquè era la via del ferrocarril que anava a Aragó, així venia de l'estació del nord, la via anava per allí, després es van llevar les vies i es va fer l'avinguda Regne de València. I la resta era continuar amb l'eixamplament ortogonal i així veiem Russafa, que en aquest segon eixample va quedar englobat dins d'aquesta idea de fer un eixamplament ortogonal. Este pla s'aprova en 1912 i a partir d'ahir, quan pràcticament està acabat el primer eixample,
serà qüestió d'anar ampliant. En aquest mapa d'entorn de 1925, si ens fixem, pràcticament el primer eixample ja està acabat i el segon està molt poc desenvolupat. Hi ha molt poques cases i començaran a construir-se en les dècades del 20, del 30 al 40 fins al 50. De fet, si mirem un mapa de 1944, ja pràcticament està tot, encara que així al final del Regne de València, encara faltaran alguns buits per omplir. Això ja ho veurem completament ple en la dècada de 1960 i a més podem comparar aquest mapa amb el que vos ensenyava des de la València del segle XVII. Si mirem aquesta València del segle XVII i comparem amb la de 1960, pràcticament només l'Eixample i l'Eixample d'Extramurs ha triplicat la ciutat antiga. I aquest és l'origen del districte de l'Eixample en el qual estem. Un barri que es va construir, un districte que es va construir en uns 70-80 anys, fonamentalment, entre 1880 i 1950-60 aproximadament, i, per tant, aquest és l'origen urbanístic del districte en el qual estem. Estem en Pla del Remei. Ara que hem fet aquest passeig, anem a fer un altre passeig, un passeig arquitectònic, en compte d'urbanístic. Perquè, si bé l'Eixample no té aquests edificis de fa 7 segles o 6 segles, l'Eixample sí que té unes meravelles arquitectòniques que no tenen altres districtes de la ciutat. Aquest Eixample va ser l'Eixample noble, l'Eixample ric, l'Eixample opulent. De fet, se sol contrastar amb el que seria l'Eixample popular a l'altra banda per la part de Quart. Com així es van instal·lar a finals del segle XIX, durant tot el segle XX, les famílies més riques de la ciutat, van portar els millors arquitectes de la ciutat. I així trobarem arquitectes com Joaquim Maria Arnau, José Manuel Cortina, Javier Gerlich, Enric Viedma, Cayetano Borso di Carminati. Els millors arquitectes del segle XIX i del segle XX valencià els trobarem en l'Eixample. De fet, passejar un poc per l'Eixample, de vegades, si tens gust arquitectònic, pots arribar a moments estendalians pràcticament, perquè realment hi ha una concentració molt gran d'edificis molt, molt interessants. I en aquest sentit començarem la passejada pels moments inicials. Farem un passeig cronològic. I en aquest passeig cronològic ens podem fixar en com era el carrer de Colom cap a 1900. Així estem aproximadament en la plaça d'Espinasso, estem mirant allà i allà es veu la plaça de Bous, de fet, i direu, això no ens sona en absolut. Com a molt, aquest edifici d'ací sí que és l'edifici d'Apple actualment, però la resta pràcticament han desaparegut. Per què? Perquè al ser també una zona molt rica, els solars valen molt i hi ha hagut una transformació urbanística al llarg del segle XX prou important. I en aquest sentit, una cosa de les que s'ha perdut en el barri i en els barris, sobretot del Pla del Remei, ha sigut molts edificis neogòtics. Jo a voltes m'imagino que passejar pel Pla del Remei en 1910, sobretot en la tardor, seria un poc com anar pel Londres del Comte Dràcula, perquè hi havia molts edificis neogòtics, però molts edificis neogòtics, molts d'ells s'han perdut. Per exemple, el convent de la Mare Sagrament, el convent i col·legi i església de la Mare Sagrament. La Mare Sagrament és una aristòcrata de Madrid que es va dedicar a la religiositat, va fundar molts col·legis per tota Espanya i, de fet, va morir a València en una epidèmia de còlera, la de 1865, crec que va ser, o el 85, ara no recorde, i, de fet, el seu cos està així. I un d'aquests col·legis que va fundar estava, això és Gran Via amb Hernán Cortés, i com veieu, l'església d'estil neogòtic. L'edifici es va vendre en els anys 60, evidentment perquè era molt rendible, i en l'actualitat tenim això. L'edifici és este, ja no té res a veure, però sí que es van guardar un trosset de solar i, de fet, dins de l'illa de Cases està l'església de la Mare Sagrament. La porta és esta i, com veieu ací, en Hernán Cortés 29, hi ha una església dins. De fet, qui vaja podrà trobar el cos incorrupte de la Mare Sacramento, la Mare Sacrament, que també és Santa Maria Micaela, en honor de la qual està fet l'edifici Santa Maria Micaela. I, com dic, l'edifici neogòtic sí que s'ha perdut, però com veieu, fins i tot l'interior sí que té aquestes traces neogòtiques.
Un altre edifici neogòtic que es va perdre va ser el convent de Caputxins. El convent de Caputxins estava en Ciril Amorós, al costat del Mercat de Colom. Com veieu, plenament neogòtic, i va passar un poc el mateix. Van vendre quasi tot el solar, ara aquest edifici, evidentment hem perdut en singularitat, però els caputxins es van guardar un trosset del solar i en l'actualitat, per Ciril Amorós, pots entrar a l'església de Sant Josep de Caputxins, que evidentment no conserva res de l'edifici original. Amb les teresianes ho van perdre tot. En aquest cas, un altre edifici de traces neogòtiques, a l'altre costat, a l'altre cantó del que actualment seria el Mercat de Colom, com podeu veure, així. Aquest és l'edifici que actualment està on hi havia les teresianes. Així veiem una ala del Mercat de Colom i, en aquest cas, també un altre edifici neogòtic que va ser enderrocat en els anys 70, crec que en aquest cas. Un altre edifici, ja no en el Pla del Remei, sinó en Gran Via, en el carrer Almirall Cadarso, l'asil de xiquetes òrfenes de la marquesa de Sant Joaquim. És la mateixa marquesa que també va fer l'asil de Sant Joan a l'altra part del riu. És un edifici de Demetrio Ribes, l'arquitecte de l'Estació del Nord, un edifici també, com veieu, neogòtic, que va ser enderrocat en els anys 60 per a fer l'Institut Sant Vicent Ferrer. On està actualment l'Institut Sant Vicent Ferrer, hi havia anteriorment aquest altre edifici. No només es van enderrocar edificis religiosos, sinó també edificis civils. Per exemple, alguns d'un dels principals arquitectes de l'Eixample, sobretot de la part del Pla del Remei, que va ser José Manuel Cortina. José Manuel Cortina segurament el coneixeu per la Casa dels Dracs, la casa que està en el carrer Sorní, i per exemple tenia aquest edifici ja tocant a la Gran Via, que es va perdre, la Casa Pallà, i actualment hi ha aquest edifici en Gran Via també. Un altre edifici encara més important i encara més notable que es va perdre va ser la Casa Oroval, també de José Manuel Cortina. De fet, així al costat, això que assoma, és la Casa dels Dracs. És la confluència de Sorní amb Colom. La Casa dels Dracs s'ha mantingut, però la Casa Oroval s'ha perdut. José Manuel Cortina és l'arquitecte que millor conjuga l'historicisme i el modernisme. Té unes cases de fantasia medievalitzant que són una verdadera meravella, i en aquest cas la Casa Oroval va ser substituïda per l'edifici Vallcanera en els anys 60, que també és interessant en el seu estil arquitectònic, però segurament no calia haver perdut la Casa Oroval. En tot cas, anem a deixar-nos ja de lamentacions i anem a fer un passeig més tranquil per llocs que encara podem veure, no a través de les fotos, sinó passejant pel districte de l'Eixample. Començant per la mateixa obra mestra de José Manuel Cortina, que és la Casa dels Dracs, la casa per la qual haureu passat milers de vegades, aquesta casa ara grogueta, amb aquest drac, també amb símbols dels ferrocarrils de l'Estació del Nord, etc. I com dic, és un poc l'obra cim de José Manuel Cortina. També de Cortina, en el carrer Félix Pizcueta, tenim aquest edifici de clar estil neomedievalitzant, que igual vos sona també si passeu pel carrer de Cavallers, perquè hi ha un molt paregut del mateix José Manuel Cortina. Continuem amb el neogòtic i amb l'historicisme neomedievalitzant. Així, en aquest mateix carrer, si heu vingut caminant, haureu vist l'església de Sant Joan i Sant Vicent, que moltes vegades passa desapercebuda, però també és molt interessant i té tant tocs neogòtics com alguns tocs neobizantins dins d'aquest historicisme. Té algunes joietes, si mireu cap amunt, que ho fem poc, això de mirar cap amunt quan passegem les ciutats, com aquest diàleg diàleg impossible, evidentment, no sigui en el cel, Sant Joan Baptista i Sant Vicent Ferrer, que va viure 13 segles o 14 segles després. I si parlem de Sant Vicent Ferrer, hem de parlar dels dominics. Els dominics que, quan van ser exclaustrats del convent de Sant Domènec, el convent de Sant Domènec històric, on actualment està Capitania General, van decidir instal·lar-se en el barri més poderós d'aquells moments, que era este. Així tenim l'església dels dominics, evidentment també neogòtica, no només l'església, sinó també tenien el convent i el col·legi. El col·legi sí que en els 70 va ser modificat i actualment no és com això, però l'església sí que s'ha mantingut. De fet, en la mateixa illa de cases tenim un altre edifici neogòtic, un poc va contagiar també en aquest moment tot aquest estil, com veieu així.
Altres edificis historicistes, perquè no tot va ser neogòtic, sinó, per exemple, tenim este neorrococó, que també si heu vingut caminant l'haureu vist. Així estan els edificis de la Comtessa de Bunyol i això és el palauet de la Comtessa de Bunyol, que per dins ja no hi ha res de l'edifici original, però almenys van mantenir la façana. En tot cas, tots aquests edificis historicistes són de finals del segle XIX, començaments del XX, i ja en el començament del XX comencem amb l'arquitectura modernista. L'arquitectura modernista que també tant ens agrada i que, per exemple, la Gran Via Marquès del Túria en va plena. Este és l'edifici d'Aigües de València, també coetani de tots aquells, o la Casa Ortega, també en la Gran Via. Molt a prop d'ací, l'edifici Ferrer, que va fer Vicent Ferrer, l'arquitecte Vicent Ferrer, per a la seva família, o, evidentment, els icònics edificis Xapa, al costat de la plaça de Cànoves. Així tenim una foto antiga i així els tenim en fotos més modernes, que també són un dels elements més destacats del llenguatge modernista a la ciutat de València. Però, si parlem d'elements destacats del modernisme, tenim l'edifici més important del modernisme valencià, diria jo, que és el Mercat de Colom, evidentment, de l'arquitecte de Sagunt, Francesc Mora. La raó del mercat és precisament que amb l'eixamplament de la ciutat de València ja el mercat central quedava lluny i les famílies que vivien així també volien un mercat estable que Francesc Mora va fer de rajola, amb estructura metàl·lica, amb estos grans finestrals, molt característics també del llenguatge modernista i amb unes meravelloses ornamentacions de mosaic com les que veiem així en unes fotos de Tono Jiménez. Deixant ja de costat el llenguatge modernista, que és un altre dels grans estils del districte, passem a un llenguatge més eclèctic. Passem ja de dècada de 1910, dècada de 1920, en què s'ajunten elements classicistes, elements neobarrocs, elements art déco, elements historicistes, i alguns d'aquests edificis, per exemple, són els que van començar la carrera de Javier Gerlich en la Casa Castelló i la Casa Barona que veiem així, i Javier Gerlich també va ser un dels grans arquitectes de tot el districte. Un altre edifici eclecticista, eclèctic internacional, està al costat del Mercat de Colom, el podem veure així, és aquest edifici d'allà, l'edifici Bernat Gómez, que realment també és impressionant. O ja endinsant-nos en els anys 20, tot aquest llenguatge molt més eclèctic, molt més mestís, tenim edificis fins i tot, este està en Almirall Cadarso, en la part de Gran Via, que conjuguen elements neoafricans, neoorientals, com esta Casa Gamón, que els seus ornaments i els seus detalls són, per exemple, recorden el llenguatge de l'antic Egipte, dels assiris, i també, si anem fixant-nos en aquests elements quan passegem pel barri, pels barris de l'Eixample, són una veritable meravella. Encara continuem amb aquest catàleg d'estils arquitectònics que té el barri del segle XIX i el segle XX. Entrem ja en el món racionalista. Aquesta és la darrera gran obra de Francesc Mora, l'arquitecte del Mercat de Colom. És l'escola industrial, actualment el Col·legi de Formació Professional Vicent Blasco Ibáñez, està en l'Avinguda Regne de València, i així ja conjuga el racionalisme, que comença a entrar en aquests moments, amb elements art déco i secessió. I una cosa important d'aquestes dues fotos, així la veiem en els anys 30 i així pràcticament en l'actualitat, són, no sé si vos fixeu, les palmeres. Les palmeres en 1930 eren menudetes, ara són palmeres de 90 anys, són unes senyores palmeres. Per això és tan important quan es parla de les palmeres del Regne de València. Les palmeres de València són nostres, són filles nostres, les hem regat durant 90 anys, són part de la nostra història. Per això són tan importants, perquè són de tots els valencians. En tot cas, tornant a l'arquitectura, i ja en aquest llenguatge racionalista, altres joietes racionalistes de l'Eixample són, per exemple, ara l'icònic Cinema Metropol de Javier Gerlich, dels anys 30, que ara està també en discussió sobre si es podrà salvar o no.
També de Gerlich, per exemple, tenim aquest edifici Martí Alegre en la plaça de Cànoves, i el que veurem a partir dels anys 40 serà un canvi total d'aquest llenguatge. Fins als anys 30, en els anys 30 sobretot predomina el racionalisme, en els anys 40 i 50 veurem ja edificis molt vinculats al catolicisme, evidentment en línia amb el que va passar a Espanya en aquells moments. En aquest cas tenim el Monument als Caiguts, també fet per Gerlich per ordre de les autoritats franquistes en honor dels caiguts del bàndol franquista en la Guerra Civil. En realitat, aquest edifici és una reproducció de l'antiga Porta del Real. Això està en la Porta de la Mar, en la plaça Porta de la Mar, però és una reconstrucció de la Porta del Real. A voltes València té aquestes paradoxes. Com veieu, és pràcticament igual, amb alguns altres símbols en honor d'aixòs caiguts del bàndol franquista que molt recentment s'han ressignificat i s'han llevat algunes inscripcions que hi havia per a que ja no tinga aquesta simbologia franquista. Però, a més, també en els anys 40 i 50 vos he explicat que faltava un poquet de l'avinguda del Regne de València per omplir i, per exemple, es feren molts edificis vinculats també al catolicisme, com este col·legi de Loreto, un col·legi de monges, que és interessant perquè combina encara l'herència del racionalisme, és un edifici de Lluís Albert, amb ja el casticisme, que serà el nou estil que s'imposarà en els 40 i 50. Aquest casticisme el veiem molt clarament en un edifici del carrer Salamanca, que és la parròquia del Sant Àngel Custodi, que és molt característic d'esta època. També llavors es va fer el Col·legi dels Maristes, el va fer Enric Viedma en els anys 50 i ja estem arribant, estem completant aquest barri de Gran Via i, per exemple, llavors també es va fer el convent de les Serves de Jesús, també està tot en el carrer Salamanca, i així, curiosament, es va retornar a l'inici del barri amb un llenguatge neomedievalitzant i neogòtic. Estem arribant ja al final d'aquest passeig, en els 60 ja s'ha acabat tot el districte de l'Eixample, però, com vos comentava abans, abans de passar al que passarà des dels anys 60, un darrer edifici religiós serà el de la parròquia col·legiata de Sant Bertomeu. Està en Regne de València, és de Cayetano Borso di Carminati i Antonio Contel, un arquitecte realment interessant, i té uns meravellosos murals per dins d'un artista pop que va ser Antonio Sillero i que després va ser molt polèmic, però que la veritat és que fan goig d'entrar a l'església i veure'ls allà. Com dic, en aquest moment ja tenim tot el districte fet, ja s'ha consolidat, però en els anys 60, 70, 80 el que hi haurà seran transformacions i nous edificis. Per exemple, este gran edifici de Lluís Albert es va fer sobre un antic edifici modernista, està en la confluència de Gran Via amb Regne de València i en aquells moments no hi havia a València edificis de 14 plantes. Està mostrant també la puixança del barri. El mateix que la Torre València. La Torre València, confluència Plaça d'Amèrica amb Gran Via. En el moment en què es va construir la Torre València, de Luis Gutiérrez Soto, en l'any 1960, era l'edifici de la finca més alta de tota la ciutat i mostra també un poc aquesta puixança del barri i com sempre ha sigut una zona molt potent. Igualment, l'edifici que vos ensenyava abans, que va substituir a la Casa Oroval. Hi hagueren molts altres canvis, 70, 80, 90, no entrarem en ells, però el darrer gran edifici que s'ha fet en el districte, en l'Eixample, ha sigut este, i que també mostra aquest poderío, aquesta força del districte. És l'edifici Porta de la Mar, on estaven els antics jutjats, evidentment al costat de la plaça Porta de la Mar, i que és l'edifici amb els pisos més cars de València. De fet, un meravellós pis, qui el tinguera, ahir val uns 2 milions o 2 milions i mig d'euros. Si algú té calderilla, ja sap, pot aprofitar. Un poc el que mostra és això, aquesta història del barri molt lligada a la riquesa i molt lligada a les millors construccions arquitectòniques que podem trobar en la ciutat de València. I aquest és el passeig al qual vos volia convidar, passeig urbanístic, passeig